En el programa d'aquesta setmana us oferirem el Campionat de Catalunya Max Play Sub-18 de la Federació Catalana de Golf que es va disputar al Club de Golf Barcelona, el reportatge de la primera edició del Mediterranean Golf Championship des del Club de Golf d'Aro Masnou, una altra prova del circuit català de golf, Sica Golf, des del camp del Reial Club de Golf del Prat, i el torneig de la marca Callaway des del Golf de Pals. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de golf. Els millors jugadors i jugadores catalans de la categoria juvenil es van disputar el títol de la modalitat Match Play Sub-18 d'enguany. El campionat es va jugar en 2 jornades al Club Golf Barcelona. Pel nostre club, reunir les joves promeses del golf català és una gran satisfacció i és un privilegi. Ens encanta treballar amb la Federació Catalana de Golf. No puc dir res més que estar superagraït de tenir els millors júniors de Catalunya, que són el futur del nostre golf. A la competició hi van prendre part un grup selecte de jugadors i jugadores, 8 per categoria, format pels 4 primers jugadors del rànquing més 4 invitacions de la Federació Catalana de Golf, segons l'estat de forma dels jugadors. Barcelona és un camp fantàstic per a aquesta modalitat. Pots arriscar, pots jugar més conservador, permet jugar de moltes maneres i és un camp superdivertit. Les categories en què es disputava el títol eren les de boy, girl, cadets, infantil i alevins masculins i femenins. Las preguntas más frecuentes de los jugadores suelen ser las orientadas a dudas de procedimiento, en especial sobre los dropajes y alivios que, bajo ciertas reglas, les permite continuar jugando. El sistema de competició de play-off provoca que el joc sigui trepidant, una mena de tot o res, ja que hi va haver sempre un guanyador en el duel, si és necessari el primer forat guanyat. No hi ha més alternativa que aconseguir la victòria si es vol passar de ronda i accedir a la gran final de la jornada següent. Tots aquests condicionants fan que el torneig sigui molt atractiu, amb molta tensió i emoció, la qual cosa permet treballar a fons els aspectes psicològics del golf i imprimir caràcter als jugadors. El Club de Golf Barcelona és un camp exigent perquè els greens tenen les seves dificultats i també hi ha bastants de hazards i obstacles. És exigent i jo crec que és massa exigent perquè hi ha alguns jugadors que no arriben als forats i els hi costa i si ets bastant pagador i no controles la bola et pots escapar bastant i no és molt permissiu. Sí que és exigent. Et demana bastanta atenció des del tee i després molta atenció sobretot amb els cops de green i saber de quina manera i a on fallar. Sí, aquest camp és bastant exigent, els carrers són bastant estrets, no és un camp fàcil, hi ha que estar molt concentrat en tot moment i jugar molt bé per guanyar l'altre. A
En la majoria de categories es va imposar la lògica, amb la victòria dels participants favorits, però en d'altres va saltar la sorpresa. Els duels directes ho permeten. En la primera jornada es van viure amb intensitat els quarts de final, que van determinar els classificats per a les semifinals i les finals, que es van disputar en la segona jornada. En la categoria Boi, el guanyador va ser Eduard Rosot, jugador del programa Eagle de la Federació Catalana, que va derrotar a un altre Eagle, en aquest cas a Ignacio Pineda, per 5-4. La clau per emportar-se el títol sempre és moltes hores d'entrenament, però en especial en aquest camp he estat bastant acertat des del tee, no he entrat en problemes i després amb el pad he estat relativament acertat, sobretot amb els curts. En la categoria Girl, la campiona va ser Laura Pasalodos, que es va imposar per un up a la favorita d'Anna Elga Pujol. La clau per emportar-me el títol ha sigut jugar de forma sòlida, estar concentrada en tots moments, donar el més de mi i sobretot patejar el millor possible i ficar pats, que en maig és el més important. En la categoria de cadets, el títol masculí també el va guanyar un jugador del programa Eagle, el favorit, David Puig, que va superar en la final a Albert Boneta per 4-3. La clau per emportar-me el títol ha sigut que he ficat bastants pats, sobretot avui, i he jugat bastant sòlid i sobretot és que no m'he abandonat a cap moment. Pel que fa a les noies, la guanyadora del títol va ser Nicole Joyce, que va guanyar en la final a una de les favorites, Bruna Roqueta, per 3-2. Luis Palomo va guanyar en la final infantil masculina a Àlex Vergés per 2-up, mentre que Ina Ramírez va ser campiona en la categoria femenina en derrotar Natàlia Herrera per 1-up. Sí, jo aquí he vingut a guanyar i si no guanyava no passava res, no sortia satisfet, però jo volia guanyar. Finalment, en alevins masculins, Ivan Pons Domènech va complir els pronòstics i va derrotar en la final a Pablo García Terol per 4-3. És una satisfacció molt gran perquè jugo amb els millors de Catalunya i a sobre els he guanyat. Entrava en les previsions en guanyar aquest títol perquè estava jugant bé. Mentre que en la categoria femenina la campiona va ser Sofía Pedrero, que va superar a Ana Cañado en un clar 6-4. La clau per emportar-me el títol ha estat jugar consistent, cop a cop. La Federació Catalana de Golf va comptar en aquest campionat una altra vegada amb el suport inestimable dels seus patrocinadors i col·laboradors habituals. Golf a les escoles. Ara també als centres d'educació especial. Reviu el tercer torneig de golf a les escoles des d'Arabell Golf. Fotos, activitats, passatemps, consells... Coneix una mica més a fons els dos joves golfistes Elia Folk i Adrià Arnaus. Golf a les escoles. Aconsegueix el teu exemplar digital al web www.golfalesescoles.com. Estem aquí al Golf d'Aro Masnou disputant el primer Mediterranean Golf Championship. Ens
Ens hem trobat que aquí a Catalunya existeixen poques proves pel rànquing mundial. Concretament són 3, el Campionat de Catalunya Sub-18, el Campionat de Catalunya Absolut i el Campionat de Barcelona. I gràcies a la col·laboració del Golf d'Aro, que ens ha brindat el seu camp, doncs disputem aquesta prova de 3 dies en la seva primera edició en aquest camp. La veritat és que els jugadors han estat molt contents per l'organització que hem tingut, ja que han comptat amb un avituallament extens, tenim resultats online i hem personalitzat els tirs de sortida, vull dir, estem intentant crear un torneig de nivell a dintre del territori català. Estem intentant que aquest torneig vagi voltant sobretot per la Costa Brava, ja que els seus camps compten amb molt bones instal·lacions i són reconeguts a tot arreu. M'agradaria dir també que aquest torneig, ja en la seva primera edició, serà puntuable pel rànquing mundial en la categoria F. No obstant, hem tingut figures del primer nivell del golf amateur, com en David Puig, en Víctor García Broto o en Ramon Ventura, que han recolzat aquest torneig en la seva primera edició. La veritat és que nosaltres estem fent tots els esforços perquè obrir aquest esport a tothom. Sí que en el seu moment poder s'ha considerat com un esport elitista, però cada vegada més jo penso que ens anem apropant oferint activitats gratuïtes a preus molt baixos pels nens, pels adults i per tothom que estigui disposat a practicar aquest esport. Sí que en el seu moment poder s'ha considerat com un esport elitista, però jo penso que a través de les escoles com les que nosaltres tenim oferim activitats gratuïtes pels nens, cursos a baix preu, i llavors en funció del nivell o l'exigència de cadascú sempre es pot practicar d'una forma relativament econòmica.
circuit on gaudiràs el golf al màxim. Vols jugar individual o per parelles? A Zika Golf pots triar la modalitat de joc. El millor de Zika Golf. El seu fantàstic ambient. Premis a cada forat, obsequis a cada prova, avituallament al forat 10, aperitiu al 18 i molt més. T'ho perdràs? Jugamos a Zika Golf por esto, porque es muy divertido. Es un torneo que recorre muchos campos de la parte norte de Cataluña y es un torneo de amigos. Bueno, ja el vaig jugar anys enrere i aquest any el jugo pel meu pare i el meu germà, que el segueixen i jo m'ho uneixo amb ells per fer-los companyia i també per divertir-me i passar-m'ho bé. Home, m'agrada perquè et dona varietat d'escollir joc. O sigui, pots jugar individual, pots jugar a Scrambler i això és molt divertit. Pues, bueno, és una bona ocasió per tenir un cop al mes una sortideta i poder passar una bona estona. Jo crec que la qualitat dels camps que anem jugant és molt bona. Nosaltres disfrutem amb cada torneig i no tenim cap queixa. Al contrari, molt contents amb els camps que anem a visitar. Home, doncs que hi ha molta implicació per part del Xavi, no? Que està molt implicat, està molt a sobre, el coneixes, és qui ho porta, és molt familiar. Y este campo en especial es un campazo, esto es como jugar en el Camp Nou, igual. L'organització, el càtering, que està molt bo. Bé, està molt ben organitzat, m'agrada tot. Es un deporte que siempre te marca el reto de que al día siguiente lo vas a hacer mejor. Y es mentira. Es que es un deporte que no terminas de dominar nunca. Diu que no sé com, jugant malament encara vols tornar a jugar. És molt raro, però... Jugo golf perquè va arribar un moment que tenia que decidir o golf o divorci. Va començar per aquí, perquè són tantes hores de deixar-te sola a casa, però ara m'hi he enganxat més que ell.
m'agrada molt, és un repte per mi cada vegada per superar-me i que no entenc com ho fes tan bé i com ho fes tan malament. M'agrada. Les dues coses, hi ha molts amics, es creen bones amistats, entre els jugadors hi ha un bon ambient, vull dir, és un circuit que combina les dues coses, no? Competició i amistat. We could be together, hold on to this, I know it's not forever, meet me with laughter, live forever after, only we can stand in our way. Stop thinking of you, no I can't stop thinking of you, oh, but I must stop being with you, but I must stop being with you, and I can't stop. Aquest cap de setmana estem disputant la 5a edició del torneig Callaway. L'any passat va coincidir la 4a edició amb la celebració del 50 aniversari del Gol de Pals. I aquest any una 5a edició del torneig Callaway, que els nostres clients ja s'esperen quan arriba l'estiu perquè és un clàssic ja. Callaway és una marca de golf tradicional que només es dedica al material de golf i sempre intenta innovar i treballar el golf des del handicap 36 fins al professional. Doncs el jugador que aquest cap de setmana disputi el torneig Callaway o aprofiti per jugar diumenge, doncs es trobarà un camp en les millors condicions. Tots els jugadors que han jugat al torneig i tots els visitants del Gol de Pals han tingut l'oportunitat de poder fer un fitting amb un jugador professional que ha viatjat amb tot el material de Callaway per fer arribar les últimes novetats en els jugadors. Diuen que el material és, de cine. Aquest any hem entrat amb el material Epic, que incorpora la nova tecnologia del jailbreak, que és una tecnologia que evita que el pal es deformi en el moment de l'impacte i amb la tecnologia del Trackman ens ajuda també a com aguanta el pal, la velocitat de swing, l'angle d'atac. Tinguem un
compte que una gran part de jugadors del torneig d'avui del Callaway són jugadors abonats del gol de pals, però també tenim jugadors que ens segueixen a tots els circuits que organitzem i també molta gent de la zona, inclús estrangers que estan a la zona i aprofiten una oportunitat com aquesta per gaudir del gol de pals, el camp més antic de la Costa Brava i de gaudir de tot el que ens pot aportar Callaway. Siempre jugar a diferentes sports. Con mi edad prefiero jugar al golf, que se puede hacer hasta 80 y más años. No competitivo, es amical. Se permite de encontrar muchas personas que no se puede hacer otro tiempo y hacer un partido serioso. Juego cada día contra el campo. El campo es muy difícil y cada día es diferente. Aquesta cinquena edició del torneig Callaway hem batut pronòstics, hem tingut 120 jugadors, el màxim d'inscripció que hi havia disponible. L'any passat va coincidir la quarta edició amb la celebració del 50 aniversari del gol de pals i aquest any, per descomptat, una quinta edició amb un èxit de participació rotund. A bola de approach, ela vai sair alta